Súpers! Ei, Petri Notícies Super Club i Faximàtica. Ara el Petri Canal 33 és nostre cada Petri matí. De 7:45 a 7:45. Bola de Drac, Fly, el Capità Planeta, els Ewoks i Pingu s'han tornat Petri Matiner. Per què? 200.000 súpers hem aconseguit Superclub i Faximatitzar els Petri Matins del Canal 33. Petri, bon dia amb Club Super 3 al Canal 33. Fes-ho, Petri, corre. Nou Axe Alaska. Una nova sensació, una nova frescor. Nou Axe Alaska. Una suggerent fragància, més fresca, irresistible. Desodorant Axe. Ara també en stick i roll-on. Axe. La primera impressió és la que queda. I'm just a bad boy. All dressed up in fancy clothes. I ain't taking the trouble to blow my bubble. Caràcter Boll Dam. No totes les cerveses són iguals. Per les pells sensibles i debilitades, Guerlain ha creat la nova línia de tractament Odelis. Un veritable bany de naturalesa, protegit i calmat. El cutis recupera la seva harmonia. Odelis de Guerlain, per les pells sensibles i debilitades. Hi ha gent que neix disposada a ajudar els altres. Homes i dones que tard o d'hora acabaran sent voluntaris de la Creu Roja. Ajuda'ns. It's been a very hard day and you died for a break. You counted the minutes taula per 10. to pass. Now I'm happy because at last another day ends. I serem tots. I totes. I'm meeting some friends. Avui la farem grossa, tu! It's a delight. Refresca't la boca, refresca't l'alè amb clòrets, clòrets amb Bactisol i menja't el món. Hola, m'han avançat el vol. Arribo aquesta nit. Mua! Crystal, sense alcohol, amb caràcter.